A ver, abre tú. ¡Eh! ¿Estás grabando? Para, que va, tío. Da igual. ¿Qué dios? Tío, espera, no me voy a apretar la brazada, tío. ¿Qué va? Son los oreos, los compas se lo curan, ¿no? Y ahora se lo curan, tío. Frases, no. Tú que bueno. Sí. Una putada, pero bueno, tú que ya, tío. Salta ya, tío, que no me hagas cómoda. No. Al final no puedes ir a jugar, así que ya como estás, no sabes, pero yo el pecho conduir. Sí, no, vaya y... Vaig tot el dia a fotut, a rodes, no sé què, agafo rodes. Perquè vaig fer uns entrenos així, de ficar-se d'una volta... I tu ets molt de ficar-te a davant i ara... Vaig així, clar. Sí. Fue de los únicos que vino, o el único casi. Bueno, el Quartararo vino, pero por ejemplo, mi compañero de equipo, Paul, no vino. O sea, ni a... y estás al lado del box. O sea, que no esperas que venga todo el mundo, pero de Aleix no me esperaba que viniera y hostia... Clar, perquè a més l'ombro és superdelicat, no? Clar, és el que no, és que... Sí, però és l'húmer, el problema. Ah, vale. O sigui, l'ombro no te'l toques. No, el problema és que me vaig partir per aquí i es va estar rotat. Vale. Llavors, per exemple, cap enrere jo hi puc anar més, saps? Però cap endavant vaig molt més. M'entens o no? Per això vaig amb el braç aquí tot el dia. Llavors, clar, se m'ha rotat el braç, no sé què, vaig malament. Però bueno. Molts d'ànims, tio. Poligas, tu, vas ràpid. Ho intentarem, a veure si parem a les Ducati dels collons, tio. Va, sí, no te quiero correr la teva, també. No, sí, corre. Ara corre. Bueno, vinga, va. Adéu, que vagi bé. Adéu. Adéu. Oi? Tot se agradece.